Hola, què tal? Benvinguts al canal de YouTube de TV Osona, de TVO. Quan a la plaça Major de Vic hi ha l'arbre que tinc al meu darrere, és un símptoma de que s'acosten les festes nadalenques. És un símptoma de que s'acosta la Fira de Santa Llúcia i també ho és del Mercat Medieval de Vic. Aquests dies, concretament des d'avui divendres i fins aquest diumenge, té lloc una nova edició d'aquest mercat ja tradicional i conegut arreu, ja no del país, sinó del territori, i va molt més enllà. Com cada any, prop de 400 parades, concretament més de 380, i també més de 100 activitats culturals, musicals, espectacles al carrer. En definitiva, moltíssima cosa per tots els tipus de públic i, per tant, aprofitar que la gent que vingui a Vic a veure el Mercat Medieval també aprofiti per veure i conèixer Vic i, com no, els entorns. La comarca també dona molt de si, per tant, es poden aprofitar molt bé aquests tres dies més o menys festiu per la gran majoria de gent. Bé, som a la plaça dels Màrtirs de Vic perquè és una de les novetats d'enguany del medieval. La Fira de Santa Llúcia se solia celebrar la setmana després d'aquest mercat. Enguany l'ha absorbit el mercat medieval i s'anomena Ja és Nadal el Medieval. I podem trobar una catorzena de parades aquí a la plaça dels Màrtirs relacionades amb temes nadalencs, s'hi poden trobar percebes, s'hi poden trobar tions. Per tant, doncs, és un punt també de trobada per als visitants a la ciutat de Vic. Bé, com dèiem, aquí a la plaça dels Màrtirs, aquest any és la novetat del que ja és Nadal al medieval i estem aquí amb la parada amb l'Agustí. Bon dia, Agustí. Hola, què tal? Déu-n'hi-do, la fresqueta que fa de bon matí. Bueno, però no ens podem queixar, perquè aquí a Vic, com que... Ja hi estem acostumats. Sí, i encara pitjor, però ens ha sortit el sol, que és una gran notícia per la fira. Molt bé, aquest any la Fira de Santa Llúcia s'ha adelantat, com dèiem. Aquí podem veure, doncs, bueno, temes relacionats amb el Nadal, lògicament, i els caganers. No sé quin és el caganer per excel·lència, perquè, no sé, durant molts anys era el Messi, però no sé si ha canviat això, si ara té molt a veure amb el tema catalanisme, el tema de la situació política que vivim, no ho sé. Bueno, per la informació que tenim, perquè també els novedors, els que més funcionen, bueno, el de l'Estelada és un dels que funcionen més, a part del típic, però sembla ser que els que tenen èxit són els que estan relacionats amb personatges que coneix molt la canalla. Però clar, és que el llistat és tan ampli i tan divers que, bueno, és una passada. És que, clar, també tenim la Rosalia, per exemple, no? que hi ha gent que ni els deu conèixer i és espectacular per mi les figures que fan. Sí, perquè volia dir que hauríem de trobar-ho normal, és que ara ja hi ha la caganera i tot, que abans no hi era. Doncs no, exactament, vull dir, a més amb tot el tema del que és oficis, pues, trobem, per exemple, el mosso d'esquadra, la mossa d'esquadra, l'advocat, l'advocadesa, en tot està dual, el sanitari, la sanitària, el guàrdia urbà, l'urbana, apostem per la paritat, vull dir que és el que hi ha avui en dia. Molt bé, gràcies. A vosaltres. Ai, collons! Què tal? Què cardeu allà, seguts al sofà? Veniu al mercat, collons! Què cardes aquí, allà, palancat a casa? Això ho fa que facin el que vulguin. Penseu que s'hi menja de can collons, eh? Ens acabem de fotre una botifarra entre els quatre. Ben bona. I a més de postres, si voleu, ens podeu veure els pebrats. Sí, exacte. Aquests pebrats, eh? Ens portem ben penjant. Escolteu, voleu que la meva germana us llegeixi el futur? A veure com anirà el mercat medieval? Aviam. Sorpresa. Va, sorpresa. Mira què diu, eh? Ojo, ojo, ojo. Ai! Que va. Ja ens fem, ja. Ara ens pot cridar. He vist que avui us firareu tots. Atenció, eh? Tots a la fira. A comprar. Veus? Vinga, doncs ja la dita. Ja la dita. Vinga. Jo fins aquí arribo el dia d'avui. Demà ja no llegeixo. Au, vinga, per i pantenes, eh? Adéu-siau. Aquí, al mercat.
Loteria de Nadal! Loteria de Nadal! Compreu loteria! Bé, doncs ens trobem al passeig, que també hi ha un munt de parades i un munt de gent, i estem aquí amb la Pilar. Ella és de les veteranes en aquest mercat medieval, perquè segons ens diu porta ja més de 20 anys, no? Sí, i tant. Va començar el meu fill, i quan ho va deixar el meu fill ho vaig agafar jo. Quina és la principal diferència que vostè ha notat, doncs, diguem, des dels primers anys que veniu, doncs, amb ara, amb aquests darrers? S'ha notat la baixada per la crisi. Sí? Es va notar molt. Ara, l'any passat, va semblar que tornava a normalitzar-se, però, bueno, no arribem com abans, com fa 8 anys que va. No sé si ho he dit, però segurament vostès, veient el producte, ja saben que venen de Menorca. I a més, l'any passat van estar guardonats, aquí veiem, el Premi Parada 2018, suposo per l'ambientació i una mica per tot, no? Per l'ambientació i després perquè vaig fer bosses de roba, i això els va fer molta gràcia, i llavors per això em van donar el premi. Molt bé, molt bé. Per tant, doncs, podem gairebé dir que la vostra presència, mentre es puguin, serà assegurada aquí al Mercat Medieval. Segur, tenim molta clientela d'aquí Vic i ens aprecia molt. Tinc un matrimoni que estan fa poemes cada any, m'aporten un poema fet per ells. Vull dir que tenim una clientela molt bona aquí Vic. Per tant, és una il·lusió més afegida, no?, sí, per venir al Mercat Medieval. Sí, és una satisfacció quan veus la clientela que torna, que torna, que torna, que torna, i se'n recorda, i se'n recorda del nom. És una alegria, és una alegria. Molt bé, Pilar, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, molt amables. Hola, doncs bé, ens trobem a l'Hospital de la Santa Creu. Aquí és un dels llocs on comença una de les activitats culturals més destacades d'aquest mercat medieval. Al meu darrere estan ja els actors, doncs, fent aquesta obra que és La Sal de l'Alta Riba, una activitat que ja s'ha convertit en tradicional i que cada vegada compta amb més adeptes. Alfonso el Magnánimo! Els vius de sempre, Beppo. Els mateixos ulls. Anche tu, la mateixa mirada, amico. Amabile e buona. Estic convençut que per donar solució als pagesos no cal una guerra civil, però en fi, ara som a dins. I ara us pronostico que la redempció dels remenses serà un fet que serà transcendental per la història d'aquesta terra. Que la història de la família Alta Riba és una història de sang! Sí, ara que el castell amb l'excusa de la guerra, he de tallar comunicacions amb Barcelona, però evidentment el que els mou és la venjança. Si el diu amb la destrucció, cabró, que sou un cabró, cago 40.000 recudes! Brau! Jurets, hem quedat que les armes quedaven fora. Malferit! Jurets, deixa'm estar, Mantella, no sabia que fossi un cagat! No!
Bé, nosaltres, en Pep Simón, la sal de l'Alta Riba s'ha convertit ja en un tradicional en aquest mercat medieval i, com podem veure, doncs molt de seguiment. Molta gent. Aquesta escena sol ser la que menys gent hi ha i estem esperberats per no sé com aniran les altres, sí, molt bé. I aquest és el setè any, ja. Quan ho vau iniciar fa 7 anys, us pensàveu que això tindria aquesta acceptació tan important? Home, clar, no se sap mai, però ho fèiem amb aquesta intenció. Ara estem molt contents de com molt del resultat, perquè són 7 anys, la peça és la mateixa, perquè és la mateixa obra, perquè aquesta també era la intenció de tenir dintre el mercat medieval un espai cultural que fos com, bueno, doncs una cirereta, diguem-ne, cultural de tota l'activitat, no? I ho vam fer amb aquesta intenció. Ara estem molt contents de la rebuda, molt, molt, sí. La gent de ben segur descobreix coses doncs, que molts no ho sabien, no ho havien llegit. Sí, com nosaltres mateixos, sí, sí. Tant des del punt de vista històric com des del punt de vista patrimonial, perquè aquests espais, clar, per exemple, aquest d'aquí és espectacular poder entrar aquí, perquè això normalment està tancat. I llavors la gent de fora és fantàstic perquè veu un espai de Vic impressionant, i la gent de Vic també, perquè descobreix un espai que és nostre i és desconegut. A més, això és el que te volia preguntar, no? Que Vic ofereix uns escenaris naturals extraordinaris. Extraordinaris pel medieval. Bueno, això ho demostra la gentada que ve, i nosaltres ens n'hem fet més pagues encara ara, no? De buscant aquests espais que plegat descobreixes, bueno, aquest més o menys el teníem present, però l'any passat vam començar amb un jardí que hi ha aquí a la Casa Sacerdotal, que és una altra meravella. És, bueno, és molt guapo, és molt xulo. Molt bé, Pep, doncs felicitats a tota la gent que feu possible aquesta escenificació. Moltes gràcies a vosaltres per ser-hi. Gràcies. Bé, un dels llocs on també hi ha temes prou importants, com és el dels oficis, ens trobem aquí amb en Dani, que ell és ferrador de cavalls, i mentre està fent aquí una mica de demostració, Dani, com ho veus això de que la gent pugui conèixer una mica oficis que se sap però que no tothom els coneix? Pues ho veig molt bé, perquè aviam, és un ofici que amb els anys s'ha perdut, i ara pues, s'ha tornat a animar això, vull dir, hi ha molt cavall i aquí a Catalunya hi ha molts ferradors i hi ha bons ferrers. Vull dir. També ha canviat una mica això, eh? Abans els ferradors de cavalls les passaven potser més punyeteres, no? Que ara en l'actualitat que aneu més moderns, aneu amb vehicles més automatitzats, no? Ha canviat molt, bastant això, ha canviat molt. Abans anaven amb la gaveta i bueno, era molt diferent. Ara hi ha molta maquinària, molt tipus de ferradura diferent, vull dir, els cavalls ara no els hi falta de res, saps? És com un esportista, com la bamba d'un esportista, igual. Molt bé, doncs et deixem aquí, que la gent pugui anar gaudint del teu treball. Gràcies, Dani. A vosaltres. Bé, ens trobem a la zona de les adoberies, una zona magnífica, i tenim aquí un campament medieval i ens acompanya en Víctor, que ens explicarà una mica què és i què hi pot trobar la gent que venen a visitar aquest any el Mercat Medieval de Vic. Perfecte, bon dia. Mira, aquí trobaran el que és una reconstrucció de la vida medieval, d'un exèrcit de marxa. En concret, hi ha diversos grups que fan recreació tant vikinga com normanda i totes les funcions d'un exèrcit en marxa. Cuina medieval, entrenaments, hi ha uns companys que estan fent una forja històrica per forjar les nostres pròpies armes, i aquí veuran el que he dit. Sobretot la part de menjar, que començarem ara a fer el dinar, que el foc triga a cuinar, i la vida del dia a dia d'un exèrcit. Què feu de dinar, per exemple, avui? Doncs avui tenim, com podeu veure al menú, tenim estofat de llenties, que era un plat bastant típic a l'edat mitjana, tot el que són llegums, perquè es conservaven molt bé, eren fàcils de transportar i una vegada fetes donaven molta energia. Molt bé, i després, a més, també feu altres exhibicions. Explica'ns una mica el programa que teniu previst. Aquest any, aquí, a les 24 hores, fem vida campamental, com he dit, i dissabte a les 4 de la tarda, aquí al campament, fem una petita escaramussa entre dues formacions,
unes cristianes i altres vikingues de combat, i diumenge al campament, tant a les 10:30 com a les 12 tenim un combat singular i un bateig viking, on un dels pagans es convertirà al cristianisme. Molt bé, doncs ja ho sabeu, un altre atractiu més el del Mercat Medieval de Vic aquí en aquest campament. Visca els segals! Segals! Amunt! Des d'aquesta zona tan magnífica, el pont romànic al meu darrere, també les adoberies de la ciutat de Vic, acabem aquest tastet que hem fet del mercat medieval d'aquest 2019. Ara, del que es tracta és que la gent que pugui haver vist aquest reportatge doncs s'animin, vinguin a la ciutat de Vic per conèixer en viu i en directe el que és l'edició d'enguany del Mercat Medieval de Vic i també, com no, que aprofitin per visitar la comarca d'Osona, que hi ha racons molt interessants i molt bonics per descobrir. Nosaltres us agraïm que ens seguiu a les xarxes i sobretot en aquest canal de YouTube de Televisió d'Osona. Serà fins una propera. Adéu-siau.